Les prioritats segueixen sent les mateixes, és a dir, per una banda, la màxima prioritat són les persones i, per tant, nosaltres hem de seguir posant de relleu a les persones i ser al final el seu altaveu. És a dir, hem d'estar al costat de les persones per poder intentar resoldre els seus problemes. Això és el més important per nosaltres. Després hi ha els temes més del dia a dia, les nostres prioritats tenen a veure sobretot amb l'espai públic, neteja, jardineria, il·luminació, seguretat, convivència. Són les nostres màximes prioritats, sempre ho han estat, i ara encetem un mandat en el que serà el mandat del pla de mobilitat, serà el mandat del nou sistema de recollida de residus, serà el mandat de les zones de baixes emissions, és a dir, serà un mandat que l'espai públic serà protagonista i, per altra banda, seguir consolidant aquests projectes d'inversions, aquelles noves infraestructures que la ciutat necessita, no? Per tant, la línia està marcada, nosaltres no farem cap gir estrany, sinó seguirem treballant amb el camí traçat.